El George està venint cap aquí. Has d'anar amb molt de compte. Vols parar d'una vegada? Que no m'has sentit el que t'he dit? Que a mi no m'importa. Molt bé, Joe. Només et dic que vagis en compte. Encantada. El Chris em parla molt de vostè a les seves cartes. Tots els diumenges haurien de ser així. George, ei, la senyora Bailis. Hola, què tal? No podia tornar a treballar. Volia anar a veure el pare i explicar-li que et volies casar perquè em semblava absurd que ell no ho sabés, Anne. I ni una paraula a ningú, eh? De què? En general, vés amb molt de compte. I perquè tens dret a tenir tot el que tens, tot, Chris, m'entens? I a mi també. Has estat fora molt de temps, Georgie. Que t'escolto! Jo faig negocis! Sóc un home de negocis!